president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, i per avui he triat el llibre d'Eduard Mira, Mediterrànies. En el principi era la mar. Així comencen moltes cosmogonies antigues, molt més antigues que no aquelles amb què hordes de guerrers feréstecs, arribades dels boscos i els hermassos de terra endins, cercaren uns orígens còsmics que s'endiguessen amb llur sagnosa ètica hominòvola, amb les seues divinitats celestes i solars, amb els seus herois esdevinguts senyor del llum i de la força. El pròxim 20 de novembre celebrem el Dia del Llibre Valencià.